Cerquem a l'usuari a l'ECAP administratiu i entrem a facturació a tercers. Amb la sol·licitud de la mútua, on s'especifiquen les intervencions a fer, podem generar la factura. Dins el programa Registre de factures, ens trobem tres apartats ben definits: identificació, finançament i detall factura. A l'apartat identificació, el programa rescata automàticament totes les dades de l'usuari. Per tant, només haurem de comprovar que siguin correctes. A l'apartat finançament, hem de seleccionar el tipus de cobertura, en aquest cas, particulars, mútues privades. I clicant la fletxeta de la pestanya mútua, a la llista del desplegable, hem de cercar la mútua d'on prové l'usuari. Anem ara a la pestanya Dades accident. Ens demanarà guardar les dades. Acceptem i seguim. Aquest apartat podem emplenar-ho amb les dades recollides al pacient. Nom de l'entitat, domicili, telèfon, professió del lesionat, data, hora i lloc de l'accident. Com més informació posem, més completa serà la factura. En el moment que guardem per primera vegada, es genera un número provisional de factura. Un cop tenim totes les dades afegides, anem a detall factura. En concepte facturable, cliquem la fletxeta i seleccionem les intervencions que s'hagin dut a terme. Per poder posar la quantitat, hem de guardar les dades. Compte perquè ens demanarà passar la factura definitiva. Cliquem a No i continuem. A la quantitat, anotem el total de serveis prestats. I a la data, hem de posar el dia que es va realitzar la visita, que podrem confirmar mirant l'informe clínic. Comprovem que totes les dades siguin correctes i passem la factura definitiva. Cliquem a Documents, imprimim dues còpies de la factura i dues còpies de dades de l'accident. Fem fotocòpia de tots els documents, en aquest cas, l'informe clínic i el volant d'assistència de la mútua, i els adjuntem als documents que acabem d'imprimir. Tramitem la factura seguint el circuit establert a l'equip.